enguany el Tenorio, al ser un any de Capitades Guzmans i tota la història, van fer un espectacle increïble. Tu no has anat mai, per cert, no? El Tenorio, pues és una passada, passaries. És un rato que dura mitja hora escassa, perquè és només el primer acte del Tenorio, no penses tu, i és molt, molt, molt agradable. No, no el feu sencer, no? No, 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 el primer acte. O sigui, comencem en els Guzmans, no hi són dones, i en el segon acte ja comença així Doña Inés, ja, i això complicat. Ja no interessa, ja és més complicat. I enguany, al ser l'any del Capità dels Guzmans, van fer els mantels nous, perquè tenim un escenari molt bonic, el van reformar, i un dia em va vindre a mi al cap, perquè allò allí es representa l'Hosteria del Laurel, que és on està tota la trama de Don Juan Tenorio, i l'Hosteria del Laurel avui en dia encara està oberta en Sevilla. Li vaig tocar per telèfon a l'home este i li vaig dir, escolta, tu series capaç d'enviar-me unes servilletes de l'Hosteria del Laurel original, si era igual. I això va prendre xirigota, li vaig enviar fotos i vídeos de tot lo del Tenorio, al l'endemà va enviar una caixa de servilletes d'aixina de gran, i va resultar un acte molt guapet. I fas tu novament... Jo faig de Luis Mejía. Sí, jo faig de Luis Mejía. Ahir és un escalafó, que és una piràmide, perquè jo vaig així, comença era d'alguacil, que l'únic que dius és seis presos más. I, i poquet a poquet vas escalant. I quan Àngel Verdú, que estiga en la glòria, i Pepe Casabuena el mateix, pobreig els dos, s'ho van deixar, que era Don Luis i Don Juan, a mi per escalafó em tocava Don Juan Tenorio. Però vaig parlar en Suso, que li tocava a Don Luis, i li vaig dir, Suso, això és una piràmide, Don Juan Tenorio es mori. I Don Luis Mejía pot pujar. Aixina, és que fes tot de Don Juan Tenorio, que de Luis Mejía, i ja quan el mori jo estic, faré jo de Don Juan Tenorio. Saps que va estar... Sí, va, mare, una 75, com a filar 70 i pico d'anys va aquesta pensa. I s'ha fet en la gruta, s'ha fet en la venta al Pilar, s'ha fet en tots els puestos del coll. El que passa és que ara, al tindre la fila grandota, allí fem l'Hosteria del Laurel, venen sobre 150-200 persones allí, en ciris, tot ben muntat, o sigui, és un espectacle, que estic convidant perquè l'any que ve vingués a gravar-ho. I és molt bonic i molt simpàtic, un acte molt simpàtic. Tens que avisar perquè damunt és que n'hi ha poques coses que duren tant. Ahí, sí, molt bonic. Deixa'm que el presente perquè estaran dient, de què xerren estos? Això. Bé, vos presente, és Antonio Giner, estem així en Tasca Sonora, i Antonio Giner és el capità de... La Filà Guzmán. És que anava a dir al revés, anava a dir capità cristià per la Filà Guzmán, i no vixia. Un lío increïble, però m'imagino que molt xulo, no? Un lío, és un lío molt gran, una satisfacció enorme, i més a mi que m'ha agarrat a contrapèl, perquè si... estàs plantejant-ho i estàs pensant-ho i tal, i jo, el capità del 2000, doncs el pròxim capità el faré jo, que hi ha gent que ho diu, en tota la il·lusió, jo el que més lluny tenia del cap era fer el capità, fins que el meu germà va entrar en la vena i mos va liar a tots. Jo tenia el pensament, jo he fet tres esquadres de negre, tres, la del capità, la del mig, la del centenari, sí. I em quedava fet l'esquadra negre de l'Alferes. El meu cicle de vida dels Guzmans era l'any passat, haver fet esquadra negre de l'Alferes i s'ha acabat la història. Va entrar no sé qui a matar per ahir, en queda l'esquadra de l'Alferes i així estic fent una entrevista amb tu de l'any del capità del 2014. Sí, perquè bueno, anava a preguntar-te després, han parlat amb el teu germà i coincidiu els dos en any de càrrec en la mateixa família, sí. I una espècie d'homenatge a ta mare, segons va comentar l'altre dia. Sí, jo sí, clar, els set germans tenen que dir exactament les mateixes paraules. Jo ho canviaré un poquet dient que el que es presenta en guany de fer els dos germans, capità i alferes, i estar els dos junts en el castell per dret propi, no perquè t'ho canvies ni li deixes disparar a l'altre, no, perquè mos toca, a ell l'alferes i el capità, no crec que torni a ocorrir en la vida, perquè la primera circumstància especial és que mon pare no era fester. Al no ser mon pare fester, el meu germà va anar per home voler i jo vaig anar per home voler. Només que mon pare haguera sigut gat, el meu germà i jo seríem els gats i s'ha acabat de l'alferes, el capità i tota la història. Entonces era una cosa irrepetible. Gràcies a ma mare que ha sigut la festereta, que és la que mos ha estat. I mon tio Santiago, perquè mon tio Santiago, el germà de ma mare, que ell era miquero, era el que mos va entrar en tot el tema, des de ben xicotets. Jo i els Guzmans, des de... 6 o 7 anys que isques humans, o sigui, fa no res que isques humans. Jo en la teua... 6 o 7 anys. En la teua documentació ha vist que en dos dies el van traure, l'entrada. Vas néixer un dia 20 d'abril. Sí, home, un dia 20 d'abril. Però el bonic, el curiós d'això és que jo naig un 20 d'abril de 1953,
Luego, el año no lo había dicho. Mira, igual tinc. Estic jove, per l'edat que tinc. Clar, bé, collons. És que sí. Ara, este 20 d'abril, que avui que setge o d'essa, tu quin dia estem avui? Setge. Estem gravant el dia setge. Estem gravant el dia setge, doncs el dia 20 d'abril compliré jo 61 anys. Vaig néixer el 20 d'abril i el dia 23 d'abril em van batejar en Sant Mauro i em van posar de nombre Antonio. Jorge darrere. Jo sóc el retori, dic, és de xiqueto, li posa Jordi o no el bateja. I em van posar Antonio perquè mon pare era Antonio i aquestes coses, ell Antonio Giner, jo Antonio Giner, i això era així. No, i en aquella època els noms dels pares... Claro, però batejar-te el dia Sant Jordi a l'Eglésia de Sant Mauro, rodejat de verds, perquè ahí está, o sea, perquè va exercir de padrí el abuelo de Miguel Peralta. O sea, el padrí va ser el abuelo de Miguel Peralta i la padrina, que es diu en valencià, ma abuela. I estic en unes fotos pel carrer Sant Nicolau, una muntona de verds, i Miguel Peralta aguantant-me mi braço i ma abuela tota templada, els dos, el dia 23 d'abril, que havien posat un xiquet Antonio. Ja, la veritat és que és curiós. És curiós. Vaig eixir un parell d'anys de Maseró, de xicotet, aquest any ja vaig eixir de Maseret, en una caleseta de Montillo Santiago, i quan ja començava jo a despuntar un poquet, els amics de mon pare van donar la casualitat que eren Guzmans, perquè mon pare estava dins llegint el periòdic, quan passava l'esquadra del mig o l'esquadra especial o el que tinga, ma mare li pegava un crit i sí a la vea, feia estupendo i se'n tornava a llegir el periòdic. Mon pare no feia res. Però els amics de mon pare eren Guzmans, i entonces el xiquet major, perquè entonces jo estic parlant i el meu germà que no havia nascut, doncs els Guzmans, i jo me'n vaig anar als Guzmans i des d'entonces fins avui, tota una vida en una fila. Sí, la veritat, has passat per tots els seus locals, totes les seues necessituds. Tot, jo m'he menjat l'olla en el carrer Caragol en l'escala, perquè no cabien, al carrer Caragol allí cabien 30 persones, i els xiquets on a l'escala menjar-se l'olla, o sigui, és una vida molt bonica, tinc recuerdos molt bonics. I que, bueno, doncs has tingut oportunitat de conèixer moltes qüestions com han anat canviant, i que no té res que veure un capità de... Per mi a pitjor, perquè sabem molt millor en el carrer Caragol que ara en tant de local i tanta botifarra i tanta història. La festa per mi sempre la conceptua deixant a la festa en el carrer, perquè els Guzmans sempre hem anat al tros del Bar Víctor del Tropical i tot allò, per terra, sentats i dinant el dia Sant Jordi. Això és molt més bonic que totes les dones mudades tots en la fila amb cuchillo i tenedor. La festa, el concepte de la festa ha canviat molt, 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 molt. Sí, a lo millor està tot un poquet massa formal, no? Massa formal, però bueno, són els moments i jo estic ben content d'estar dinant amb la meva dona, o sigui, però els records no els tinc enguany d'estar amb la meva dona dinant i tot, els tinc de quan estava en el Víctor tirat en terra allà en un escaló menjant i el que fos. La festa canvia molt. I bueno, has fet de tot, hasta Sant Jordiet. No, Sant Jordiet no, Sant Jordiet no. Doncs la documentació està mal. És el que fa, no. Has fet cavaller? Ha fet, a veure, és tota la vida en la fila, si no ho fas, si estàs des de xicotet, doncs ha fet de cavaller en el 99, ha fet tres esquadres de negres contra ditantes, ha fet d'Heraldo, que per cert, al ser Ferran Gisbert, l'assessor artístic de quan ja vaig fer d'Heraldo, la portada de la revista del 2001, soc jo, per dir una foto d'Heraldo, perquè com érem amics, mira que foto més bonica, la clàssica foto de Sol Roca quan passa el pont del Terrer, que posa darrere el barranc del Cinc, i a l'Eclic, i van passant tots Heraldo i van fent les fotos, i així anàs a guanyar-se, i una foto d'eixes estava bonica, diu, mira quina idea, no m'ha plasmat a mi, ha plasmat un Heraldo. Ja, però sempre està l'orgull. Però donar la casualitat que l'Heraldo, això sóc jo. També tinc una anècdota molt guapeta, que precisament per el que m'ha agradat a mi la festa, i si eren festes i tota la història, fa molts anys, l'any 80 o per ahir, era la locura del parapente de l'ala delta i totes les històries d'aixes. I un mes antes de festes, allí en el Maimón, vaig pegar un bag en el parapente, que em vaig partir el turmell, em vaig fer la cama un desastre. 15 dies antes de festes, impossible eixir a festes. Entonces l'Àngel Verdú, el primer tro, se'n va manar a l'associació a demanar permís a veure si podien traure el guió a cavall, perquè entonces es baixava a peu, sempre el guió baixava uno, en el banderí, guió, com vulguis dir-ho. Per manejar un rengló en l'associació de Sant Jordi no vull contar-te. Hi ha que estirar distàncies, distàncies, i al final van aconseguir que jo isquera, ja que no podia caminar, isquera a cavall en el banderí. L'any següent, totes les filades, a cavall el banderí. O sigui, sóc el primer banderí que vaig girar a cavall a les festes del Coll. Sí, estèticament queda molt bé això.
Virgilio mos ha sí, jo tinc la boca seca de tant parlar. Ara, Virgilio, mozo! Ah, que sabe darrere que segurament estava ahí van eixir, no? No mos convidaràs un gin tònic. El demanem de veure li fem la pilota a Rafael. Ah, va, pues tira-li. Bueno, la veritat és que està bé. A on em posa per no eixir? I veus i eixit, clar. Sí, perquè al final els negocis som les persones que es fem. Mira, tasca sonora. I en primer plano. Ahí està bé. I què més ha fet? Ha fet dos glòries, també, lògicament. No digues clar. Són 200 vinguesmans. Tots volen fer la glòria. Quan éreu 30, no? Bueno, quan érem 30 jo tenia 14 anys i dient ja creixeràs i el faràs major. Ho feien els mateixos. Però avui en dia, bueno, avui la fila nostra són 200 i pico des de fa molts anys, ja. Entonces, si tu comptes, dius, hasta que no passen 200 anys, si tots volen fer glòria, no pots fer glòria. Clar. I jo, aprofitant la... Bueno, moltes gràcies. Aprofitant en el 2006, que feia 25 anys que havia fet la primera glòria, estan escoltant-me o parlen? No, estic en el gin tònic, és molt interessant. Virgili, ve'm el parlen. L'han posat en un moment delicat ahí darrere. Moltes gràcies. Doncs en el 2006, que feia 25 anys que havia fet la del 81, vaig dir a la fila, che, i si fas l'efemèride i ja que ha fet l'anterior fa 25 anys la torna a fer, al final 4 herberos i 4 pisprais, Gloriano Toni Giner. Salut. Anem a tastar-ho. Gràcies, Virgilio. Se n'ha tornat a anar. Se n'ha tornat, no vol eixir a la tele, este xic. Bueno, i parla tu que tinc la boca seca ja, perquè si parla jo acabé l'entrevista a les 11 de la nit. És un gin tònic magnífic. Jo no tastaré molt perquè si no al final el preguntaré que bo, és igual, és igual. Jo contestaré bobae. Exactament. Jo vull que em comptes el traje, el boato i aquestes coses, el que puguis contar. A la vena, a la vena, a la vena. A veure, el tros de la capitania, que són dames, les damiselles, que són les filles de les dames, la carrossa, el capità, els cavalleros, tot això ho va fer Ferran Gisbert, i em vull fer un homenatge, incluït el meu traje, el disseny del meu traje, a la Iglesia de Sant Jordi. Entonces, a partir d'ahir has d'anar estudiant, per exemple, el meu anagrama, dit en castellà, és un animal mitològic en unes ales, un dragó en ales, i el veus i dius, bueno, i això, qui ha sigut l'artista que li s'ha ocorrit? Però aquesta persona que està mirant-lo així a tortet li dius, aquest dragó està en la porta de la Iglesia de Sant Jordi. Che, que bonico, che, que cosa, che, quina idea. Entonces, igual que està l'anagrama, és el meu traje, la meua carrossa, va tot al rededor del temple de Sant Jordi. Un detall, l'únic detall que el dic del meu traje és que l'únic metal que porto jo és la presilleta de la hebilla, no la hebilla, sinó el cuernet, perquè no podia. No porta ni un trosset de metal, ni un. Això d'anar, en tots els respectes, que hi ha trajes molt bonicos, però això de portar una ferreteria damunt, i què li posem? I un altre ferro, i un altre ferro, i al final vas... Per la tela, m'imagina, pel teixit... Sí, i entonces han dit, doncs anem a veure, i els cavalleros igual, o sigui, no portem metal per ningú puesto ningú. Agradarà, no agradarà. Això ja veurem, això ja veurem, però busquen, a mi m'encanta, a mi m'encanta, jo vaig per casa amb la capa, mirant-me la capa, que guapo que està, dona-me, claro, claro, jo ho tinc tot ja fa temps, fa temps. I la teua dona anirà... La meua dona, bueno, i un detall, o sigui, Ferran ho ha fet tot menys el traje de la meua dona. Imagina que ella voldria... Se l'ha fet ella. Ella tenia unes idees molt clares en el cap, i dona la casualitat que la meua fila és que tenim de tot allí. I entonces a Paco Albert, que per cert de l'any passat li van fer majoral del Gremio de Sastres de València, ell és el que he vist de la Fallera Major i tota la història, és un gust, no? I li van dir, Paco, mira esta idea que té Mari Carmen, i tal i qual. I Paco li ha fet un traje de bandera. Agradarà o no agradarà. I quan tu vas en la capa pel passillo, ella també, excuseu, i saludem. A vegades s'ha d'assajar tot, no? Està bé, no? La veritat és que té que ser una il·lusió molt gran, no? Sí, és una il·lusió molt gran. Per damunt de tot. Molt gran, molt gran. I de l'estrès i de totes aquestes... Eixe milagre de l'arrencar, això jo no... O sigui, eres sensiblot, dus la festa en el més fondo del cor. La teua fila, que jo és el que més content tinc i dono gràcies a tots. Perquè, per exemple,
cada filà té la seva història i un enclave i tot té una forma de ser i una forma de cada filà, una forma d'actuar. Però nosaltres, quan em presenti el capità, érem 5 capitans. Entonces el primer tro diu aclariu-se, al final quedem 2. I d'estos 5, 2 o 3 a mi em tapaven en diners, o sigui que no podia traure ni el ditet per dalt, tapat. Yeah. Però es tracta de que la filà t'apolli. Hasta l'extrem de que queden 2, bueno, queden 2, la filà no pot votar. Si vota la filà, separes a la filà. La filà té que estar en un capità, no en dir, claro, és que jo he perdut, jo he guanyat. Entonces, entre nosaltres, el xic que quedava, molt amic meu, i avui continua sent molt amic meu, em va tocar un dia per telèfon i dir, Antoni, ja estàs soles. Vaig anar a la filà, viva el capità, i ja està avui. Clar, sempre hi ha oportunitats. O sigui, no hi ha que enfrontar a la filà, perquè així garantís d'una manera o d'una altra que la filà està amb tu. No hi ha ningú, veges tu eixe, veges tu l'altre. Ja. No és la filà la que està tota en el capità. Això és molt important. Conforme és la vostra filà, que sempre, i fins i tot en els anys, entre cometes normals, escalfeu el cap per fer coses diferents, m'imagino que el boato, això també... Tot, el boato, tot, o sigui... Ja era algo especial, no? No ha eixit, o sigui, però ja el dic una altra cosa, tot ho han fet els usmans, absolutament tot, no ha eixit ni un dissenyador de fora, ni una... Tot ho han fet entre nosaltres, ja el dic, el grup nostre, perquè jo tot això, perquè no el meu traje me l'ha fet jo, en l'any 92 estava jo en el paro, i en l'any 93 va ser l'esquadra del mig. Qui va fer l'esquadra del mig en els trajes? No tenia res millor que fer, i ahir vaig ensenyar, bueno, antes m'havia ensenyat un poc en Carlos Casabuena, però ahir vaig ensenyar. Entonces, l'orgull d'enguany de tant el boato com el tros de la capitania, com tot, és que se ho han fet els guzmans, no ha hagut ninguna mà de fora que mos ha dit, mira, trieu d'estos dos, no, se ho han triat mosatros, se ho han fet mosatros. I això, que és molt important, tot el boato, ha sigut cosa dels xavals, que jo tinc 61, xavals tenen entre 25 i 32, i això són els que han fet els dissenys, han buscat les modistes, ho han fet tot, però de dins de casa. Per tant, estarà tot el món ahí participant. Tot, claro que és lo bonico, i això unix a la filà també, això unix a la filà. Això fa grup i fa... Claro, fa grup. Tu tens un fill i una filla, no, tens dos fills i una filla, Jordi, Mauro i Clara, que estaran... Estaran, sí, bueno, a veure, Clara i Xira en un grup de... Tames guerreres de no sé què, s'han posat allò, no, que ells, la meva filla i 14 amigues, que hi ha 15 amigues en una carrossa, en el trosset nostre, perquè ella no volia eixir, igual que els xavals des del primer dia diuen, jo no vull eixir de fallera major. Es respecta tot, i no hi ha que anar en contra de ningú, però l'opinió d'uno no té per què ocultar-la. No volem, entonces ella va dir, jo vull eixir en les meues amigues. En una carrossa, sense carrossa, corrent a cavall, com siga, però les meues amigues, les seues amigues. I Jorge i Mauro diuen, nosaltres volem eixir a la roponada dels guzmans, que han fet un muntatge, els seus amics, perquè són amics, de tres pares de nariz de regina, que olvida de nosaltres, que nosaltres anem a la roponada. I van a la roponada els dos. A disfrutar-ho. Al final, a disfrutar, que és l'important. A disfrutar, que van a passar-s'ho bé, si és que la festa és per passar-s'ho bé. Conta la música, que mentre ens preparàvem estaves dient-me... Ah, sí, la música ha sigut una creueta, però gràcies a Déu, com tot, al final, com el milagre... Que ha sigut així, no? Ha sigut el carrer. Gràcies al patró Sant Jordi, gràcies a les festes, gràcies al coi, al final, sempre és tot bonic. Aunque ploga, és bonic. Doncs jo tinc la sort de tindre... I és que estic parlant un muntó, saps? Bé. Parla tu també, eh? Deixa'm que l'Ene, que... Muchacho, bueno... Això és curiós, perquè... Ja que en la filà tenim de tot, també hem de tindre un professor de conservatori, que és Juanito Ponsoda, no sé si el coneixes, que toquen els esclats. Entonces, quan el meu germà em planteja lo de l'això, lo primer immediato que digui jo, tenim que fer-se una placa. Una placa per nosaltres, li toca a Juanito i li dic, mira, jo tinc esta idea d'esta composició, tu que eres un professional, a qui me'n vaig? Perquè n'hi ha molts, el que m'agarra la idea que jo tinc. I diu, doncs això, si Ángel Luis, el de la Primitiva, Ángel Luis Ferrando, el diguera que sí que li agrada la idea, perquè els artistes té que agradar-li el que es presentes, perquè si no s'agrada, aunque soltes el que soltes, no va... Xe, sí que la idea és bonica, sí que és bonica. Farà un parell d'anys, li vaig fer l'encàrrec, vale, pues estupendo, perquè ja veuràs tu que cosa més bonica. I durant aquest temps, el senyor alcalde d'Alcoi tria a Pedro Esteban per dirigir la música.
saps on toca Pedro Seban? Darrere de mi. Ah, sí? Estarà per la nit en la música i el setembre de matí serà allà dalt en els timbals. Mira, la carn de gallina més se posa. Claro, ja està Pedro Seban, el Juanito, tot això gràcies a Juanito Ponsoda, insisto. Juanito Ponsoda diu, pues, i els esclats també. Clar. Anem a eixir tot el grup dels esclats en Pedro Seban i rebentem el coll. Hi ha missions els esclats. Uah. I farà 15 dies Jordi Bernàsser, sí? L'Alcoyà està ensaiant a Plàcido Domingo en les Arts en València. S'ha sí, sí, sí. Enterat, saps qui va darrere també tocant? Ostres. Jordi Bernàsser, o sigui, ja més ja no podem anar. Uah. Ja més no podem anar, o sigui, que la música, que també serà bonica, en eixe espectacle darrere, a triomfar. No, la veritat és que... La carn de gallina tinc només sí, de pensar. No, I això ha vingut rodat. Imagina't, Pedro Esteban, és que és un orgull per mi enorme. Clar, i... Estarà dirigint l'himne i el sendemà de matí vestir de Guzmà i serà no tocant en mi, tocant en els Guzmans, vestit de Guzmà. Importante. Buah. Jo sempre aquestes entrevistes les acabe preguntant com t'imagines el moment eixe, m'ho has dit antes, i jo crec que després de lo que m'has dit afegir algo més... Sí, ja que ha fet una cosa molt important, digues. Que el meu germà i jo estarem al Fèries i Capital, morsem junts, es veiem, tal i qual, però el dia màgic serà quan hi siguem els dos en el castell, el dia de l'ambaixar. Eixe dia sí que mirarem al cel, pensarem en la mamà i en el papà i pensarem en tot, es posarem a plorar, es pegarem una abraça. Eixe dia és el dia més especial, perquè l'entrar, pues sí. És l'entrar. L'alardo m'encanta, perquè jo l'alardo no el canvio per res, però el moment que estiga en el castell, en l'ambaixador, en Ricard, el meu germà, el mossèn i jo, això serà espectacular, que diràs, si algú m'ho poguera veure, si n'hi ha un cel de deberes, estaran bé. Moreixa serà el moment especial per mi i pel meu germà, ja dic. Pues farem lo possible per estar propet d'ahir, de vosaltres, i compartir en la medida de lo possible, pues, aquests moments. I això. Claro que sí. Acabem es veurem. Brindant. Has begut més salut. Que jo, eh? Sí, i perquè no parlat de parlar, perquè si pare de parlar ja me n'havia fet dos. Bueno, que tot vaig salut. Bé i salut a vosaltres.